Les conjuncions serveixen per enllaçar paraules o bé oracions entre elles. N'hi ha de simples i de compostes. Algunes són i, o, ni, si, si no, com, però, que, quan, per què, abans que, així que, des que, després que, com que, encara que, ja que, mentre que, tot i això, per tant. I, ni, o, però sí doncs, perquè que, així que, encara que, mentre, tanmateix si bé, les conjuncions ens fan anar bé. Ja les sabem! Conjunció! I fins aquí la pinta